Bona nit. A partir de diumenge, la part baixa de l'Avinguda Meritxell es tancarà al trànsit. En alguns punts, però, els vehicles hi podran accedir fins que el projecte d'envelliment no estigui del tot enllestit. Els comerciants majoritàriament estan d'acord amb la mesura. Mesura que justament coincideix amb l'arribada del Tour, una prova amb un retorn d'un milió d'euros, sense comptar l'impacte turístic. Estan acreditats 2.000 professionals de 600 mitjans de comunicació que contribuiran a posicionar el Principat en l'àmbit cicloturista. El nou representant del copríncep francès ha fet la primera visita a Andorra. Jean-Pierre Hugues s'ha reunit amb representants polítics per parlar de les relacions bilaterals. Destaca l'encaix a la Unió Europea com un dels reptes principals. L'Andorra Ultra Trail ja supera els 3.000 inscrits. És una xifra rècord per una cursa amb un pressupost de 600.000 euros. L'Ultra Trail es consolida com una prova referent entre els corredors de muntanya. Se n'ha parlat molt i ja ha arribat la data. A partir de diumenge, la part baixa de l'Avinguda Meritxell es tancarà el trànsit de manera definitiva. En alguns punts, però, els vehicles hi podran accedir fins que el projecte d'envelliment no estigui del tot enllestit. Tota l'actualitat meteorològica. Fins demà. Bona nit.